Hola a tots, el meu nom és Rais, sóc artista urbà i estic fent aquest vídeo per Sant Jordi a casa, pel Cau d'Olot. Avui us explicaré el que estic fent aquests dies de confinament, ja que no puc anar al meu taller i utilitzar els esprais, i us ensenyaré una miqueta els esbossos i els nous projectes que tinc entre mans. Els meus llibres preferits, ara mateix no en tinc cap de preferit, depèn del moment. Però qualsevol de Montserrat Roig o Cristina Peri Rossi. Bé, doncs, durant la quarantena el problema que vaig tenir va ser que em vaig quedar al poble sense poder anar al taller. Llavors aquí no tenia cap material i el que vaig decidir fer va ser fer una búsqueda intensa per casa a veure què trobava. I vaig trobar una antiga caixa d'aquarel·les de quan era molt petit i un antic bloc de dibuix de quan estudiava al col·le, amb el que les pàgines estaven utilitzades, hi havia dibuixos i més de quan era petit, i vaig dir, vale, espera, puc pintar la part de darrere. I això ho vaig fer. A la part de darrere vaig fer les diferents pintures i cada dia feia una pintura diferent, aquarel·la, i la idea que em va sorgir va ser treballar sobre l'element del pot de vidre, no? Aquests típics pots de conserva, per parlar del confinament, d'això que tots estem tancats. I vaig fer una sèrie de retrats que serien això, no? Possibles escenes de la nostra nova quotidianitat en confinament, tots confinats. Hi tinc alguns i res, tot el material que he estat utilitzant és 100% reciclat i me'n queda poquet, llavors ara estic ja apurant-lo. Però bueno, m'ha donat força de ser el tema reciclatge. I aquesta setmana he estat treballant cada dia un cantant diferent. Un cop vaig acabar de parlar del tema d'escenes quotidianes, vaig decidir fer això, no? La música, que també ens acompanya tant aquests dies i és tan important, no?